2020, l'any que va passar la història per les paraules Covid-19, confinament i crisi. L'any en què les ciutats van haver de fer un front comú davant la pandèmia i les seves conseqüències. A Sant Feliu de Llobregat vam estar al capdavant de la contenció de la Covid, buscant solucions resilients, sostenibles i inclusives per plantar cara a la crisi. En aquest context, es va constituir el Pacte de Ciutat de Sant Feliu, una eina de treball i de consens per afrontar els reptes sorgits arran de la pandèmia. Durant els mesos de maig, juny i juliol de 2020, es van celebrar telemàticament 8 sessions de treball amb els representants dels principals agents del territori, on es van formular un total de 159 propostes dirigides a establir les principals línies d'actuació del pacte. El ple de juliol de 2020 va aprovar el Pacte de Ciutat. S'estructura en 3 grans eixos d'actuació, 21 mesures d'acció, 53 actuacions i 70 indicadors de seguiment i avaluació. Els 3 grans eixos d'actuació del pacte van ser: 1. Garantir els drets bàsics de la ciutadania, amb una mirada cap als col·lectius amb major risc de vulnerabilitat i fomentant la perspectiva comunitària per abordar les problemàtiques socials. 2. Revitalitzar i reactivar l'activitat econòmica, apostant pel comerç local i de proximitat i les solucions innovadores i digitals. 3. Garantir els nous usos de l'espai públic i els equipaments, promovent que l'activitat cívica es desenvolupés amb seguretat i fomentant un ús sostenible i verd dels espais de la ciutat. Una de les principals línies d'actuació per revitalitzar l'economia ha estat el programa d'ocupació i formació del Pacte de Ciutat, a través del qual s'han vist beneficiades un total de 81 persones. A més, també és una estratègia que contribueix a la consecució dels Objectius de Desenvolupament Sostenible i l'Agenda 2030 de les Nacions Unides. El Pacte de Ciutat va finalitzar el juliol de 2022 amb un grau de compliment del 94% i un pressupost executat de 6,7 milions, assolint així els compromisos establerts inicialment. Un pacte que ha estat possible gràcies a la col·laboració de la ciutadania, les entitats i organitzacions de Sant Feliu, amb el ferm propòsit de no deixar ningú enrere.